Consultori Astrid Barquer. Astrid Barquer, com estàs? Bona nit. Una mica patxutxi. Ui, quina veu, però què està passant aquí? Treballo massa. Home, però la consulta... Home, però si et veiem a l'Instagram fent stories, aquí xerres massa. Si tu has de tenir remeis per recuperar-te més ràpid que els altres, no? A més dels remeis va bé descansar. parlar menys i amb la meva professió és una mica difícil, això, llavors. I no pots descansar, eh? Tinc veu a Manolo, avui. Bé, l'Astrid, que no ens ha parlat de la Libertadores, de què parlem avui? Avui parlem de com escoltem el cos, de quins símptomes podem tenir i de com hem d'actuar cada símptoma perquè vol dir alguna cosa. Va, a veure, com hem d'escoltar el cos? Bueno, el problema és que els occidentals anem una mica com a motos i no escoltem massa, és a dir, fem, i quan ens passa alguna cosa és com que ens molesta, no? Va, ja passarà. O ens prenem alguna cosa per tapar aquest símptoma, no? Ui, aquí n'hi ha un que és un expert. És que el mínim doping? símptoma... Sí, Ets doping, total, absolutament. És que vinc d'un farmacèutic, per tant... Sí, és fill de farmacèutic i llavors no para. Ai, m'he de prendre això. I dic, ara no m'estimarà. No, home, però clar. Però sí que és veritat que a vegades en fem un abús, no? Llavors potser és veritat que el que hauríem de fer és analitzar una mica i veure, a veure, per què tinc aquests símptomes i potser anem a l'arrel del problema en lloc d'estar-los tapats sempre, val? Alguns d'aquests símptomes tenen relació amb l'alimentació, per això en parlo aquí. Però el que hem de tenir clar és que el cos ens parla i ens parla a través d'aquests símptomes, anem a identificar-los. Per exemple, quan tenim mal de cap, que és molt típic, no? Un mal de cap que tinc, pastilleta i fora, anem a veure què passa. Potser és que no has descansat prou, o potser és que estàs deshidratat. Quan tenim mal de cap mentre fem activitat física, normalment és per dues raons. Una, o perquè ens estem fumant massa canya, i aleshores ja anem molt al límit i el nostre cos no té prou energia, està ja sense reserves, o literalment perquè estem deshidratats i aleshores al no haver aquesta hidratació no arriba igual al flux sanguini perquè la sang, amb l'aquositat, es mou millor. I ens passa en el dia a dia, també moltes vegades. Això té una solució relativament fàcil, no? Beure, correcte, sí. El que passa que a vegades, per culpa de que no ho pensem això o no sabem que pot venir d'això, ens premen analgèsics i prendre's analgèsics mentre estem fent esport no és recomanable. Llavors, primer intenta veure si és que, o com a mínim pregunta't, fa massa estona que no bec per la sudoració que estic tenint, llavors en funció d'això actues. Altres coses que ens passen i que haurien de ser un símptoma que ens fes parar d'alguna manera o que ens digués una mica d'alerta i que a vegades no ho fem. Jo que vinc del món de la muntanya almenys ho bec, que són els dolors musculars o articulars. Què fem quan tenim dolors? Vull acabar com sigui, no? Sobretot quan estem en competició. Home, ja que som aquí ja acabo. Clar, no? Això porto molts mesos preparant-me. Clar, el que passa que si tu segueixes corrent, fent bicicleta, l'esport que sigui, i allà tens un dolor, probablement la lesió augmentarà molt més, perquè tu segueixes apretant el cos, no? Llavors, el millor és parar per posar-hi remei, perquè el dolor articular pot venir per diferents causes, però el que està clar és que si hi ha dolor, alguna cosa no funciona, exacte. I el cos és la manera que té de transmetre'ns-ho, llavors. No us prengueu antiinflamatoris mentre feu esport, perquè l'únic que farà és tapar el símptoma, enganyar-te d'alguna manera que no et fa mal i podràs continuar, però la lesió s'estarà fent més gran, per tant, jo no ho recomanaria. De competicions n'hi haurà més i cada any, no? És molt important saber quan s'ha de parar. Correcte. Després, els murs, les pàjares, que se dicen en castellano, no? Que són degudes normalment a una falta de nutrients energètics. És a dir, no hem fet bé el nostre equilibri, hem gastat més del que hem menjat, per tant ens quedem buits, i aleshores el nostre cos es queda com amb un stand-by, aquesta sensació que estàs pajarón. Com un mareig. Sí, a vegades inclús et pots marejar, però... Jo tinc un amic que li va passar d'anar superpàjara, agafar el cotxe i tornar cap a casa després d'una competició, baixar a posar gasolina i el tio de la gasolinera dir-li no condueixis així, home, perquè semblava literalment begut, no? I el que tenia és una pàjara bestial que necessitava era parar, reposar, menjar una miqueta i després tornar-hi, perquè el cos no funciona, perquè li faltaven en aquest cas carbohidrats, i a poc has d'anar menjant i després t'hi tornes a ficar, però no segueixis perquè inclús et podries desmaiar. Més coses, quan hi ha marejos, que fins i tot en alguns casos arribes a vomitar, quan hi ha un mareig és perquè el cos no pot gestionar bé allò que li has donat. Gairebé sempre és perquè allò que has menjat, el cos no té energia per gestionar-ho perquè té l'energia repartida en altres sistemes i aleshores el sistema digestiu es bloqueja i no pot gestionar allò que has menjat. Llavors,
o ho treu per dalt, que és quan tens vòmits, o tens molt mal de panxa i potser ho acabes traient amb descomposició. I el mareig és el primer símptoma. Per tant, el que has de fer és baixar la intensitat de seguida, perquè vol dir que el cos no pot amb tot. No pot amb la intensitat que li fas a nivell locomotor o a nivell respiratori, i no pot alhora fer la digestió. Llavors has de baixar la intensitat, si no anirà més, i llavors sí que potser hauràs de parar perquè haurà de fer un abandonament. Quan hi ha fred, quan hi ha tremolors, a vegades podem sentir aquesta sensació sense una necessitat de fred, allò literal, perquè hi ha una temperatura molt baixa o perquè anem molt destapats, és senzillament perquè el cos està centrant les energies en altres sistemes i no arriba a portar la sang a la dermis, que és el que fa aquest efecte tèrmic, i aleshores tenim molt fred. Llavors, quan passa això és també perquè probablement hem de baixar el ritme, baixar una miqueta el ritme, abrigar-te, no donar-li feina, no menjar res en aquell moment, perquè llavors encara estaríem intensificant el repartiment d'energies, i quan tornes a recuperar una mica la temperatura vol dir que ja al descansar una mica has pogut ficar la sang a la pell i per tant fer l'acte tèrmic, llavors ja tornem. És com la suor freda. Sí, la suor freda seria un dels símptomes que podries començar, però a vegades tens com tremolors o tens fred. Diuen aquella expressió dels catalans que diuen tot bon català té fred després de menjar o alguna cosa així, no? Doncs és per això, no? La sang concentrada aquí no n'hi ha tanta, no? Llavors tens aquesta sensació de fredor. Clar, per la teva experiència, tot això que ens estàs dient, que són símptomes més o menys, no sé si dir habituals, però que t'hi pots trobar, la gent no els sap gestionar. Bueno, és que a vegades... Generalment, Sobretot en competició, jo que he estat molt en avituallaments de competició... Tothom tira pel dret. Clar, costa parar. Costa perquè hi ha un efecte emocional molt important, no? El ser finisher, i llavors costa una miqueta. I l'últim, que són les rampes. Les rampes en podríem parlar molt. De fet, si voleu, al proper programa en parlem més. Són una falta de mineralització. Llavors, els músculs necessiten aquests oxigen i minerals per funcionar, la sang els transporta, però si no tenim reserves, el múscul es bloqueja i comença a fer aquests espasmes, que són les rampes, que poden ser molt dolorosos. Si et passa, beure isotònic. Beure isotònic. Mira, la setmana que ve, o la propera setmana, podem fer les rampes, perquè jo crec que és una cosa que fins i tot gent que no fa gaire esport s'hi deu trobar. Vaja, algun cop estàs allà dormint i dius... Bé, a mi m'ha agafat poques rampes, però dormint i pensat... I quan estàs embarassada també et passa més. Sí? Diu, a mi per què? Que no foto ni l'ou, no? No faig esport, per què m'agafen rampes, sisplau? Perquè treballes molt. Bé, doncs Blàstit, el proper dia, avui no tenim marge per fer les consultes, però el proper dia farem les rampes. És que, mira, home, és que clar, aquí entre argentins, els Skypes... Parlen molt. No, i han estat pocs, se'ls ha fet cura, eh? Diu, ja? Sí, els argentins, sí, ja està. Perquè són una casi ja. Nosaltres ens en anem de vacances, l'Astrid... Ai, de vacances, de vacances. Ah, que jo dic, En què estaria pensant jo? Ens anem de cap de setmana. De vacances? No, de cap de setmana, com l'Astrid i com esperem que molts dels que ens veieu. De vacances. Jo què estic pensant? No, les vacances, clar. No ens queda res. Dilluns a les 11, Esport a Catalunya Ràdio, perquè tenim 2 dies, dissabte i diumenge, com la majoria de gent. Gràcies a tots. Adéu, bona nit. Vacances.